expressa la perfecta harmonia intrínseca al pernil. Talla mal ben finet, finet, finet. Talla mal finet. Darrere d'aquesta premissa recau el nostre més gran desafiament. I escal el pernil cuit com si fos seda fina. A Noel som mestres xarcuters des de 1940. I Delícies és un pernil de matrícula. Fresc, com acabat de tallar. La següent pregunta? Noel, xarcuteria de tota la vida. Ei, què tal, com esteu? L'embotit és un dels productes de proximitat més apreciats pels catalans. De fet, al país es produeix una carn de porc que és excepcional. I suposo que diràs que aquests són els embotits millors de Catalunya. Bueno, Quique, no sé si ho diré amb aquestes paraules tan precises. Són embotits d'altura. Saps que acabes de començar una guerra. Ja veurem, ja veurem. Vinga, va, posa't a la feina. Vale, vale, vale. Perdó, perdó. Les Serres d'en Cos es troben entre les comarques centrals i la regió metropolitana de Barcelona. Són gairebé 24.000 hectàrees de paisatge repartides en quatre comarques: l'Alt Camp, el Penedès, Anoia i la Conca de Barberà. Caminant cap a la plaça, entro al quiosc. La mare em diu bon dia, oh, i tant li dic jo. Dóna'm el diari, veurem com està el món. Segur que, com sempre, hi ha problemes per tothom. La unitat està formada per tres serres, que estan situades paral·leles. Són la Serra d'en Cosa, la de Caral Miralles i la Serra de la Nou. Estan separades per unes àmplies valls on hi trobem camps de secà. Existeixen castells i fortificacions medievals en els punts més elevats. Dos exemples que no podeu deixar de visitar, el castell de Caral i el de Miralles. Bé, i efectivament, aquest és el que visitem, és el castell de Miralles, que està situat en un lloc destacat de la Serra de Miralles. Però mentre jo pujo a la torre, veureu a la perfecció el castell amb aquesta imatge vista d'ocell. Com podeu comprovar, és una construcció que té dues parts i una bona història gravada en aquestes pedres. Qui coneix molt bé aquests elements arquitectònics és un historiador de la zona amb qui hem quedat. Daniel, vist el panorama que tenim avui, no sé si al segle X també tenien tantes boires, perquè un castell aquí dalt no els hi permetia veure massa res a aquesta hora del matí. No, sí, a aquestes hores segurament tindrien bastantes més boires que no pas ara. I no només meteorològiques, sinó també preocupacions emboirades del que hi hauria una miqueta més enllà. Clar. Bé, en tot cas, què representaven aquests castells per tot aquest territori? Bé, l'Anoia és una terra de castells. Sabem que hi havia com a mínim entre 37 torres i castells documentats. Alguns d'ells segurament no es van arribar a construir mai, però molts castells. Uns castells que el primer que fan és configurar el territori i controlar el territori. Un territori que és molt trencat. Esteu fent la Serra d'en Cosa aquests dies, però segur que us heu trobat amb moltes serres i petites valls i fondalades entre elles. L'Anoia és un territori certament molt trencat, amb molta muntanya no molt alta, no arribem gairebé mai, de fet no arribem mai als 1.000 metres, però el que sí que és cert és que a part d'aquesta banda de muntanyes trencades també tenim zones molt, molt planes que fan que el paisatge sigui molt canviant i molt diferent. Per tant, aquests castells el primer que havien de fer era controlar aquest territori tan esqueixat que sovint doncs, feia molt difícil veure realment quin control havies de... quin espai controlaves. Potser per això en trobem diversos, sí, no? Sí, per tot el territori, perquè amb un de sol, diguem, des d'aquí Miralles no podien controlar tot el territori, no, ni molt menys. No, ni molt menys. De fet, ens trobem en un dels castells que podria ser exemple d'aquesta trencadissa, perquè el castell de Miralles l'únic que fa realment és controlar la seva vall, la vall de Miralles. I després ja va buscar visualment tres castells relativament allunyats. El castell de Caralt, que esdevé la frontera amb l'Àndalus, i el castell de Claramunt,
que és la boca cap a la vall del Llobregat, pràcticament. I el territori? Quina relació té amb tots aquests castells? Bé, actualment, primer de tot, els castells han format, han marcat el territori. Pràcticament no hi ha poble sense castell. Són molt pocs a la comarca que no tinguin, com a mínim, un castell. Per tant, el primer de tot és això, marquen on se situarà la gent, creen els pobles. I després, posteriorment, acaben esdevenint fites de referència. De fet, ara em comentaves que els castells determinaven on hi ha nuclis amb cases. Aquí encara hi ha un petit nucli, no? Que sí, podria ben sí, sí. ser el que hi havia a l'entorn del castell. Sí, de fet, Miralles és precisament això. És un castell que molt ràpidament acaba esdevenint un nucli habitat i es manté fins a entrat al segle XX. Bé, de fet, podríem dir que fins a entrat al segle XXI, perquè encara hi ha... Encara hi ha algun habitatge que es conserva, i molt bé, no?, que es conserva. Bé, no només que es conservi, és que es fa servir. I viuen. I viuen. No sempre, a estones, com tothom, però hi viuen. Portes un llarg temps, 4.000 moments despertes. No hi vols pensar mai més, la direcció permet variar el trajecte. Canviant el rumb del vol, saps que avui pot ser l'últim cop. Continuaré. Serres d'en Cosa és una unitat de transició entre els paisatges dels altiplans de l'interior i les planes mediterrànies. El castell que acabeu de veure, el de Miralles, era molt important per la zona perquè va ser l'origen de les actuals poblacions que creixen al seu voltant. Per tant, la presència humana a les Serres d'en Cosa és molt antiga. El bosc ha dominat històricament aquest paisatge. El segle XVIII és el de l'expansió agrària. A mitjans de segle s'incrementa el conreu de la vinya, amb l'aparició de la fil·loxera a França, però el 1877 arriba a terres catalanes i també perjudiquen els camps d'aquí. Encara avui resten moltes feixes i marges. I ja que parlem de la vinya, us volem parlar d'aquesta bodega familiar que trobem a Sant Joan de Mediona. És el Mas Rodó, un projecte que va començar el 2005. Tenen una gran vinculació i un compromís amb tot aquest paisatge. A més, aquest edifici que veieu va ser finalista dels prestigiosos Premis FAD d'Arquitectura. El celler es troba entre muntanyes, a 500 metres d'altura, en un entorn ecològic. La disposició de les terres de conreu semblen dibuixades a mà i s'alineen perfectament amb l'entorn. Oriol, a mesura que hem anat fent programes del Paisatges Encreuats i ja hem corregut unes quantes vinyes, m'adono que els productors cada cop teniu més apreci per tot l'entorn. És a dir, no només amb la vinya i amb el raïm, sinó que tot l'entorn tingui una consonància, no? Jo crec que segurament l'apreci per l'entorn l'hem tingut sempre. El que estem tenint més en compte o el que intentem precisament és traslladar aquest apreci que tenim nosaltres per l'entorn cap a l'amant del vi, cap al consumidor, també perquè el percebin ell. Al final estem parlant de que la pròpia terra és una cosa que determina molt com serà aquell vi, la qualitat d'aquell vi. I d'alguna manera crec que hem d'evidenciar això i ho hem d'aixecar perquè es pugui percebre. Clar, però no tothom crea un edifici que es presenta com a finalista dels Premis FAD. És a dir, vosaltres heu tingut una cura molt especial, òbviament, fins i tot sí. amb tot l'equipament, amb tota la construcció. Sí, no? sí. Home, perquè jo crec que també una de les coses que has de tenir en compte creiem que és un tema en creixement, també és el tema de l'enoturisme. Òbviament, nosaltres, dintre del fet d'adaptar el celler a aquesta nova construcció, hem mirat també que, a més, estigués integrat a l'entorn. No? Vull dir que també hi és aquest component que dèiem abans, no? però també hi ha aquest component d'intentar fer venir la gent aquí, perquè també és una manera que després apreciï millor i tingui més coneixença del que estem fent i del que poden consumir ells. Dèiem que el vostre és un projecte jovenet, arrenqueu el 2005, us en seu al mercat el 2010. Què us porta a dir, va, fem el cop de cap i anem a produir vi? Bueno, que si som sincers, el que és el valor que se li dona al raïm per se en general no és molt alt. Si tu vols treure un
a part de la il·lusió que et fa, no? Però vols treure també un rendiment d'aquesta feina que fas, la millor manera jo crec que és posar-te a produir tu mateix. Té les seves dificultats, per suposat, però crec que és una manera precisament de donar-li tu valor a allò que fas. He llegit a la vostra web que doneu una especial atenció a les vostres terres i que tenen una característica especial. Sí? També el clima, d'aquí aquesta zona. Sí, de fet et diria que és una barreja de totes dues coses. O sigui, nosaltres aquí tenim terres, tenim molta pedra, a terres més argiloses o arenosa calcària, però és molt, molt rellevant, jo crec, també el punt d'on som. Jo sempre dic que podem treballar amb diferents varietats, podem fer diferents coses a diferents llocs, però l'únic que intrínsecament ens descriu és on som i és el que podem fer on som. I després l'estil que li donem nosaltres. Ara que hem vist la vinya, l'hem tingut aquí tota una bona estona de fons escènic, no sé si és possible veure la bodega. Ah, per suposat. Sí? Sí. Va, som-hi. M'han explicat que aquí a Sant Joan de Mediona hi ha unes característiques molt especials, no? Una mica lligat amb el que dèiem a fora. Sí. Està cap a l'interior de les Serres d'en Cosa. M'imagino que això amb el raïm també es deu notar d'alguna manera, no? Sí, de fet, clar, a priori pot semblar una mica que aquí tenim un clima bastant mediterrani. Al final estem a 30 quilòmetres de la costa. I no és així? No, jo et diria que és bastant més continental. De fet, aquí tenim, bueno, doncs això, estius càlids, però després els hiverns són bastant, bastant rigorosos. I, de fet, és una de les característiques que després es trasllada als vins i crec que ens defineix molt el que fem aquí. Per això produïu el Riesling, que és una varietat més de centre Europa, no? Acostumat al fred, etc. Va lligada una cosa amb l'altra. Sí, de fet, bàsicament el que vam veure és que dintre les varietats que podíem treballar a la Riesling, que ja fa temps que està dintre de l'ADO Penedès, es podia adaptar aquí, donant unes característiques diferents d'una centreeuropea, però jo crec que al final també això és l'interessant, no? De veure què et dona cada varietat a cada lloc, si pot tenir una bona evolució i per tant, un bon resultat. Tant de bo que no portin tempesta els meus ulls quan s'armina el mirar, que del temps que hem passat a palpentes puguem veure i també amb les mans. Al segle XVIII, en plena expansió de la vinya a les Serres d'en Cosa, és quan s'arriba a la màxima ocupació del territori, un moment àlgid de la ruralització del paisatge i màxima regressió dels boscos. Avui encara és ben visible la gestió del terreny agrícola. I aquí en treu un altre profit, generant energia a partir de plaques fotovoltaiques. La població es troba en nuclis petits i masos dispersos. La Llacuna, situat entre les Serres de Miralles i la d'en Cosa, és el principal. Ens volem aturar aquí perquè l'Ajuntament del municipi va impulsar en el seu moment un projecte de generació d'energia eòlica per autoabastiment. Rosa, el vostre Ajuntament va ser pioner en instal·lar un molí eòlic i el vau aturar. Per què? Sí, vam ser pioners. De fet, llavors no sabíem ni el que era. No, quan van arribar la gent, que la Llacuna mateix que ens deien que muntarien, va ser un altre alcalde, perquè fa ja 25 anys que tenim aquest molí. Llavors ja s'ha quedat ara obsolet. Va servir molt de temps, perquè aquí a la Llacuna ens faltava aigua, i llavors vam buscar aigua, perquè ja tothom deia que aquí és el pla, aquí és el pla, que l'aigua tenia que ser per aquí, i va vindre, van trobar-ne, i llavors, clar, no teníeu prou força, i amb el motor del molí, l'aigua va arribar al poble, i l'electricitat que sobrava es venia a la reta elèctrica. Però, clar, això ha passat els anys, a tot arreu tenen molts molins, i aquest va quedar aquí tot solet. Però perquè és que és molt costós el manteniment? Molt costós. Ah, sí? Molt costós. I no sortia a compte al final? No, ara ja sé, no. No produïa per lo que valia. La mateixa llum, que ell també gasta llum. O sigui, amb aquesta llum que gastava no n'hi havia prou, encara amb la que feia, com si fos així. De tota manera, la zona de la Llacuna és molt ventós, aquest territori és molt ventós. Sí, sí, sí. I crec que heu tingut més d'una intenció, si és que encara no hi és, de fer-vos alguna instal·lació, algun parc eòlic. Sí, sí, sí. Aquí a la Serra d'Orpí, no? Aquí a la Serra d'Orpí, això mateix. Encara hi estan lluitant els d'Orpí, perquè... I aquí a la Llacuna també, llavors vam lluitar tothom perquè els veïns ho van voler, perquè tot això d'aquí es tenia que obrir, i clar, es trencava el paisatge. I llavors hasta els veïns de Rofes, perquè a la Llacuna tenim diversos nuclis. La Llacuna és la Llacuna, però tenim dos o tres nuclis de veïnat. Un és Rofes, que està aquí a 4 quilòmetres, l'altre és la Torre Busqueta, que està aquí dalt, aquí darrere, i després un altre és Ventanell, que és anant cap a Vilafranca, no me'n deixo cap, oi? Perquè si no després no em diguin que m'havia deixat algú.
I tots els de Rofa són els que viuen aquí i entre aquí, entre les dues, això. Però clar, però en un món canviant en el que reclamem, que s'aposti per les energies renovables, fins a quin punt, no? Ens hi hem de posar de cara en tot això? Sí, suposo que sí, però... Bueno, però aquí no. Més, aquí no. Aquí són més les plaques solars, hi ha moltes cases que en tenen. I es, no fa malbé tant el paisatge, aquí el paisatge és molt maco. Bueno, almenys a nosaltres ens ho sembla. Llavors, esclar, no... Perquè ja ves mirant, veuràs el paisatge verd i preciós. Doncs, i en canvi, les plaques solars sí que n'hi ha, fins en algun camp per aquí darrere i així. Ja som ecològics, ja volem ser-ho. Però no tant. Però no tant. No, és que llavors, esclar, aquí em sembla que ens en tocaven 3 o 4, doncs clar, tot això que ha tancat. I llavors ja dic que a Rupí encara em sembla que hi estan lluitant. No fa gaire dies que vaig sentir l'alcaldessa que ho deia, que tampoc no ho volien. La llacuna està situada al fons d'una vall, davant la Serra de Miralles, i té un caràcter medieval en la porticada Plaça Major, tot i que a l'actualitat mostra un conjunt arquitectònic força eclèctic. Rosa, explica'm una cosa. Quina relació teniu els veïns de la Llacuna amb tot aquest entorn i paisatge formidable que hi ha en aquest territori? Doncs això que estàs dient tu. Ens agrada formidable, molt. Formidable. Estem formidable. És, bueno, és magnífic. Tenim un entorn privilegiat, també, perquè estem en un poble amb molta muntanya. Llavors, això ja dona de sí que és per salut, també. Aquí a la Llacuna, de fet, ha vingut moltíssima gent sempre perquè feien salut, perquè hi ha una alçada diferent, no?, des del mar a la muntanya. Aquests 600 metres, eh? 600 metres. 600 metres, aquí això condiciona moltes coses. Condiciona, sí, sí, sí. I no és un poble fred, tampoc, és un poble que... I a més és un poble acollidor, això també és veritat. I la gent de la Llacuna n'estem orgullosos del nostre entorn i el cuidem. No, es nota, es nota. Sí, es nota que esteu molt orgullosos. Podríem cuidar-lo més, eh? Bé, és important que els pobles puguin oferir alguna cosa, eh? Les persones que volen venir aquí. Sí, esclar que sí, sí, sí. Sortides laborals, tot això. Sí, la sortida laboral potser molt no, però estem molt a prop d'Igualada i llavors són mitja horeta encara, no?, de venir d'allà cap aquí, Vilafranca del Penedès, Sant Sadurní, tots aquests pobles de l'entorn, doncs sí, ho poden oferir. Aquí la Llacuna oferia massa, el que tenim és la vinya, els embotits, que sí que hi treballa, i el treballa el jovent també, i els restaurants, que també tenim fama per tot això. I els que venen ara, com que treballen telemàticament, doncs també aquí han vist que tenen un lloc que estan bé i els agradava, perquè molts ja tenen la segona residència. Llavors ja venien l'estiu, però ara des del març s'hi han quedat molts. Pares i fills i de tot, sí, sí. I és un lloc on el sector de serveis, el turisme, també ha anat a més? Sí. Cada vegada ve més gent a visitar-vos? Cada vegada ve més gent, sí, sí. Tenim una oficina de turisme aquí dalt, que està oberta els caps de setmana ara només, i durant l'estiu sempre cada dia. Llavors tenim moltes cases rurals també, aquí a la Llacuna, que moltes, moltíssimes, cases dintre el poble, aquí n'hi ha una, aquesta d'aquí, que és en els Arts Llacuna, que és molt maca, que també hi ha spa, totes, eh? Totes tenen spa, totes tenen molts serveis, sí, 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 molt. I aquí a la Llacuna, però doncs, també tenim serveis de piscina, de tennis, de pàdel, de tot el que es pot oferir. Sap que veig que m'ha vengut molt bé el municipi avui, eh? En sap, eh? M'agrada vendre el municipi. Sí, no, no, ja ho he notat. Per mi la Llacuna és el millor que hi ha. Dic que la Llacuna només n'hi ha una. Si no, marxarien cap a l'altra. Aquest és un territori que ofereix moltes, moltes oportunitats. Com passa gairebé tots els racons de Catalunya, aquí també s'hi produeix producte de proximitat, i un dels més apreciats és l'embotit. Mallart Artesans Xarcuters és una de les carnisseries més conegudes, amb més de 100 anys d'història. Darrere d'aquest negoci, però, no només hi ha la producció d'embotits. Hem descobert que s'hi troba un projecte social molt interessant de serveis a les persones. Doncs mira, al final és fruit una mica de la casualitat i de la voluntat. Des de la Fundació Mas Albornà som una entitat sense ànim de lucre, d'arrelar d'aquí al territori, que volíem tenir un producte propi. I ens vam topar amb una família laboradora centenària, Mallart, que en el relleu generacional tenien un fill amb discapacitat. Vam fer un pacte, nosaltres vam donar feina a aquest fill amb discapacitat, que per cert treballa a l'obrador, i nosaltres vam donar continuïtat a aquesta marca d'embotits amb tota la seva trajectòria i solera que tenia, i li hem donat un tom i les l'hem fet nostra. Per tant, és un producte social. Molt bé. I a quanta gent beneficia? És a dir, quants beneficiaris hi ha que treballen aquí a Mallart? L'objectiu de la Fundació amb aquest projecte, com tots els que fem, és donar oportunitats laborals al màxim nombre de persones possible.
Estem en una fase inicial, però el que volem és crear nous llocs de treball. Ara en tenim quatre persones que tenen certificat de discapacitat, però la voluntat és, a mesura que anem creixent, doncs anar a incorporar nous llocs de treball. Molt bé. Ara falta que m'expliquis quina és la vostra relació amb tot aquest paisatge i aquest territori tan formidable que teniu aquí. Doncs aquesta marca d'embotits és de la Llacuna, que és un lloc de molta tradició elaboradora d'embotits. És veritat. I vam, a l'hora de quan la Fundació va agafar el projecte, no vam voler perdre els arrels, les arrels, els orígens que són aquí. Pensem que és un territori que se'n diu d'altura, és un territori a 600 metres i això fa que tingui un gran llegat en el fet elaborador. I per això estem integrats en el paisatge, perquè el paisatge és el que li dona sentit i identitat als nostres productes. I d'aquí ve la nostra relació. Sí, que ara només em falta veure com feu els embotits. Sí, per què no ho vas a veure? Sí? Sí. M'espero algú per allà dins? Potser sí, que t'esperarà. Sí? El Quique, suposo. El Quique? Sí. Demano per al Quique. Doncs vinga, fins ara. Adéu. Veus, Albert? Digue'm. Això són els embotits d'altura. A veure, Quique, al principi del programa ja m'has parlat d'això dels embotits d'altura i jo, sincerament, els veig penjats tots allà mateix. Què vol dir? És molt fàcil. A la Llacuna estem a 600 metres d'alçada, sí, i es creen... Tradicionalment es creaven les corrents d'aires i l'ambient perfecte per un bon assecatge dels embotits. O sigui, que l'embotit aquí a la Llacuna té un sabor especial. Exacte, per això que t'he dit, i la forma del seu assecat. Abans t'he dit que has començat una guerra amb això dels embotits. Esclar, això de dir que fem els millors embotits... Home, són els millors embotits, primer de tot perquè tenim el paté de la Llacuna, que és una recepta recuperada, centenària, que des de fa molts anys que s'elabora aquí. O sigui, més d'embotit, feu paté, també. També fem patés, a part de tres línies d'embotits, la part dels curats, on fem fuets, llonganisses i xoriços. També tenim la part dels cuits, on fem tots els bulls o les botifarres blanques, i la part dels frescos, botifarres crues o salxitxes. Tant se va, és així com m'agrada a mi. No em sabria dir res més. Canto i sempre en sabré. Malalt d'amor pel meu país. Avui ens hem tornat a adonar que darrere de cada paisatge, de tots els paisatges, hi ha persones extraordinàries al capdavant de projectes que també són extraordinaris. És la força de la nostra gent, la que fa que aquest paisatge canviï constantment. I mentrestant, ens quedem aquí contemplant aquesta panoràmica fantàstica de les Serres d'en Cosa. Que bonic. Fins la setmana que ve. És així com m'agrada a mi i no em sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor, malalt d'amor, malalt d'amor. País és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. És l'amor del xarcuter complir els seus estrictes. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència Pernil Pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixer. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.